Jordi Hereu va deixar la política activa el 2011 després de 5 anys sent alcalde de Barcelona. Des de llavors, professionalment, s'ha mogut en l'àmbit privat, però ha seguit vinculat a la gestió de les ciutats amb l'empresa Idensity, una consultoria especialitzada en estratègies de desenvolupament urbanes. Hereu ha estat el convidat del PSC de Terrassa a la Masia Freixa per oferir una xerrada sobre la importància d'un projecte de ciutat en una sèrie de conferències que el partit anirà convocant els propers mesos. Hereu considera que avui les ciutats encara es planifiquen sobre una lògica de mercat. La veritat és que he de constatar, malauradament, gran part de la urbanització en el món s'està fent sense projecte col·lectiu. És a dir, el món s'està urbanitzant, la gent s'aglomera, però en gran part dels continents i països del món això no està presidit per un projecte col·lectiu, no? Política en el sentit més ampli, i per tant d'aquí en deriva moltes conseqüències negatives, no? La urbanització sense projecte col·lectiu, només des de la lògica del mercat, genera, doncs, la veritat és que genera ciutats amb grans patologies, no? Una de les mesures que Hereu va impulsar a Barcelona va ser la implantació de la zona verda d'aparcament i que ara l'Ajuntament de Terrassa estaria estudiant. Com que teníem la tesi de l'ús racional del cotxe, doncs evidentment posar límits a l'ús del cotxe era una de les mesures. En un moment on vull recordar que, per exemple, el debat sobre la qualitat de l'aire fa 15 anys encara no era present en l'agenda pública com ho és ara. Per tant, si fa 15 anys hi havia molts motius per implantar-ho, amb el cap de 15 anys us ben asseguro que donar ús racional al cotxe és una de les mesures que aquí a tot arreu s'està impulsant. L'exalcalde de Barcelona ha dit que el llegat històric de Terrassa en els àmbits cultural, social i esportiu la situen en una bona posició per afrontar els reptes de futur.